Bé, bona tarda a tothom. Avui hem celebrat el segon ple ordinari de la legislatura, el primer després de l'estiu, en el que hem començat amb l'àrea de promoció econòmica, amb la revisió de l'ordenança número 17, que correspon a la taxa de regulació de l'aparcament. Com a mesura destacada, el que fem és eliminar la zona blava i la passem a tota verda, perquè d'aquesta manera la gent del municipi té l'avantatge que podrà aparcar lliurement sense preocupar-se de si se comença o no el període d'estacionament regulat, que ara l'hem modificat del 20 de juny fins al 31 d'agost, i a més no hauran de fer cap tipus d'actuació sobre l'aplicació, perquè com ja ells poden aparcar en qualsevol punt, per tant tot això es farà en automàtic. Addicionalment, com unes altres mesures, també se pintarà de color taronja tot el que és la zona comercial, perquè actualment era de color blanc i podia donar lloc a confusió. A més, també se fan una sèrie d'abonaments, de descompte per als treballadors, perquè els que vinguin de fora, els que no estan aquí censats. A més, també oferim un descompte d'una hora a través de l'aplicació per als que són els vehicles no censats, per de tal manera també fomentar el consum i la restauració. I així mateix també ampliem la franja horària que no es paga, diguéssim, a la zona de restauració, passant-la de les 2 fins a les 4:30. Addicionalment, també en aquest ple hem fet una segona modificació de crèdit en aquesta legislatura, que seria la cinquena, ja que el crèdit que hi havia consignat en determinades partides pressupostàries no era suficient. Per tant, ha sigut precís fer una modificació de crèdit d'uns 720.000 euros aproximadament per acabar de cobrir aquestes necessitats. De nou, volem recalcar en aquest punt l'esforç que fan els tècnics del consistori de les diferents àrees per a la realització dels informes justificatius pertinents en aquest curt termini de temps que requereix per presentar-ho en el ple. També hem revisat les tarifes corresponents al clavegueram i de l'aigua que ens ha presentat l'empresa Comaigua, en les quals han sofert un petit increment degut a l'increment dels costos de personal, d'energia, de les tarifes, perquè es requereixen més analítiques en tot el tema de l'aigua i per tant hem hagut d'ajustar aquests preus. També destacar l'aprovació del protocol de detecció en casos d'alcoholisme i substàncies. És una problemàtica que evidentment pot presentar dintre d'una jornada laboral i hem de premiar la prevenció dels riscos laborals i a més manifestar la seguretat dels treballadors i treballadores en desenvolupar la seva feina. És destacable perquè aquest protocol ha sigut aprovat i validat per al Comitè de Seguretat i Salut del Consistori per unanimitat i volem ser una referència i un exemple com a empresa pública. S'han presentat 3 mocions, dues de les quals anaven associades al Fons de Transició Nuclear. Hem aprovat la que corresponia al grup parlamentari de la CUP perquè considerem que sempre és interessant fomentar un debat que pugui intentar cercar una major quantitat de fons de transició nuclear aquí al municipi, que al final som els que acabem tenint les instal·lacions nuclears i que repercuteixi d'una manera més accentuada al territori, i l'altre que ha presentat el grup del PSC, que teníem una sèrie de diferències de veure com podrem gestionar aquests fons, hem votat en contra. I finalment també s'ha votat en contra la moció de la Protecció Civil, ja que considerem que moltes d'aquestes accions s'estan prenent, s'estan realitzant i estem treballant a millorar el servei de Protecció Civil. I finalment el tema de les preguntes, que hem intentat respondre a totes les preguntes que ens han fet tant el grup de la CUP com el grup del PSC, que també són d'interès de cara de la gent i creiem que és important donar una resposta i cap a on es dirigeix aquest govern.